Rotundament que la seva intenció és concedir els indults als dirigents independentistes. Podríem dir que ell no és que ho hagués deixat entreveure, perquè ja va haver una intervenció, no?, a la setmana passada molt contundent, però vaja, ahir potser ho va dir més clar que mai. El president espanyol creu que és l'única via per trencar amb un mal passat i anar cap a un futur millor. Davant les declaracions d'Esquerra demanant que reuneixi ja la taula de diàleg, Sánchez ahir va dir que cal fer les coses per ordre i sense presses. Sobre la mesa de diálogo, primero una reunión con el presidente de la Generalitat de Cataluña en el Palacio de la Moncloa, como corresponde, y luego ya habrá tiempo para reunirnos no una, sino muchas veces. Ayudar a resolver problemas no representa un coste. Ayudar a resolver problemas no representa un coste. El coste para el país sería dejar las cosas tal y como están, enquistadas, en el año 2017. I crec que això no se lo merece ni Catalunya ni el conjunt del país. Mariola Urrea, bon dia i ben tornada. Buenos días, bon dia a todos. Mira, m'agafo a l'article que li vaig llegir ahir a la Mariola Urrea al País per lligar amb les paraules ahir del president Sánchez. Començaves l'article dient «Nunca se debe comenzar a hablar de aquello que se quiere hacer, sino del problema que se necesita resolver». Ho plantejava en aquests termes ahir Pedro Sánchez, en aquesta intervenció. ¿Tú crees, Mariola, que el indult es el instrumento adecuado para el problema que se quiere resolver? Yo creo que el problema es más profundo que el que pueda resolver exclusivamente un indulto. Un indulto incide directamente en la situación personal de aquellas personas que hoy están en prisión cumpliendo una pena de privación de libertad, una pena que ha sido impuesta por un tribunal de conformidad con un procedimiento que a mi juicio cumple todas las garantías, pero el indulto obviamente incide en esa esfera personal de esas personas que pueden estar afectadas. El problema que hay que resolver a mi juicio, en el que está implicado Cataluña, pero sobre todo en el que está implicado España, es un problema que viene de lejos, y que su especificidad o su explicitación, si queréis, más rotunda y más radical, se hace expresa en el famoso procés de Cataluña. Pero no solo. Estamos hablando de un problema que, a mi juicio, entronca con la erosión de nuestro modelo territorial desde 1978 hasta la actualidad. Estamos hablando de unas dificultades para entablar una relación territorial más fuerte y más acomodada a las exigencias que tiene España en este momento, ¿no? Entonces, desde este prisma, ¿el indulto resuelve el problema? No. ¿El indulto resuelve la situación particular de unas personas que están muy implicadas en la resolución de ese problema? Sí. ¿El indulto puede ser una vía inicial, un gesto que facilite, que conecte, que empatice con personas que sienten que su situación no es justa? Pues sí, pero me parece muy importante insistir en el problema. ¿Cuál es el problema y cuál es el conjunto de actividades, el conjunto de medidas que contribuirán poco a poco a la desescalada y a la resolución de ese problema? Pero el indulto ni es el único problema ni es la solución exclusivamente a ese problema. Mariola, estem a la taula amb el Josep Lluís Carod Rovira, amb la Montserrat Nebrera. Ho dic perquè ahir també vam saber a través del País que el govern vol començar a tramitar la reforma del Codi Penal per reformar el delicte de sedició. I es deia, el govern voldria fer servir també aquesta reforma com un dels arguments per argumentar i per justificar uns indults que, si són recorreguts, doncs, en fi, continuaríem enfangats amb tot el tema judicial. No sé com ho veieu, això, tant Josep Lluís, la Mariola i també la Montserrat, tant des del punt de vista polític com estrictament jurídic. Fer en paral·lel aquesta reforma del delicte de sedició, té sentit fer-la en paral·lel amb la tramitació d'uns indults? És a dir, són dos camins que han d'anar junts per força, des del punt de vista del govern espanyol? No necessàriament. Una cosa és pensar des del punt de vista, i això la Mariola en sap un munt, però des del punt de vista de les dinàmiques dins de la Unió Europea, si això facilitaria que algunes euroordres que havien tingut una tramitació una mica complicada es podrien fer de manera més eficient o podríem no tenir problemes en el futur respecte d'aquest tipus de delicte en el qual hi ha disintonia
Europa. I no hi ha el tractament, no és exactament igual, tothom en té alguna cosa, però no s'acaben de posar d'acord. Bueno, això és una via. I una via que, per tant, diu fins a quin punt podrien ser dures les condemnes en una eventual situació semblant a aquesta. L'altra cosa és, com ha dit, i jo ho comparteixo, el que significa des del punt de vista de les situacions personals dels que estan empresonats, que no resol, jo també ho penso, no resol el problema, entre altres coses, perquè abans hem estat parlant de tot el que el Tribunal de Comptes posa en marxa, i des de molts punts de vista, hi faré un veget, és per moltes persones més important que la pròpia situació personal, que és el patrimoni d'una família o l'afectació que pugui significar de la seva vida al llarg dels anys perquè et venen perseguint amb unes multes o amb unes reclamacions de diners. Per tant, no resol, segurament no resol tampoc l'altre, però imagino que el president es troba en la necessitat de fer passes, entre altres coses, i fonamentalment perquè té un recolzament en Esquerra Republicana de Catalunya que l'obliga, és a dir, més enllà de que vulgui o de que tingui una gran voluntat pacificadora. I, bueno, està clar que des del punt de vista de la legislatura necessita Esquerra Republicana, Ciutadans ha anat a cantaps des del punt de vista de la possibilitat de fer cap tipus de negociació amb ells i té Podemos i el recolzament extern d'alguns partits polítics. Esquerra Republicana es transforma en una eina fonamental. Mariola, deixa que sentim el Josep Lluís i després tornarem, i m'agafaré això que posava ara sobre la taula la Montse, de la vista posada a la justícia europea al final d'aquest camí. A veure, que com hem vist moltes vegades a les pel·lícules, l'objectiu de tota persona que és a la presó és sortir-ne. Això està així de clar. Per tant, jo el que no faré, he procurat no fer dels últims anys, és cap crítica oberta personal a les posicions de les persones que estan a la presó, perquè elles són a la presó, jo no, jo estic en llibertat. Per tant, quan surtin de la presó, si tinc alguna cosa a dir-los, ja els la diré. Mentre hi siguin, crec que juguem amb una desigualtat de condicions que faria injusta qualsevol mena de crítica directa. De què serveix aquest indult, cas que es produeixi, ja veurem en quines condicions? Jo crec que fonamentalment només serveix d'una sola cosa. Serveix per donar una mica més de tranquil·litat al govern del Partit Socialista i d'Unides Podemos i donar una mica més de facilitat a Esquerra perquè li continuï donant suport. Perquè per la resta no sabem exactament quina mena de precisió acabarà tenint. És a dir, això que en diuen ara d'un indult reversible o no, diu, cas que tornin a cometre delicte, home, si comets delicte, tant si tens indult com si no en tens... Tornes a veure-te'n afectat per la llei. Això és habitual, absolutament habitual. Una cosa és sortir a la presó, l'altra és la inhabilitació. No? Seran habilitats o seran rehabilitats en les seves funcions o no hi seran? Caldrà que totes aquestes persones que estan a la presó es facin natzarens de la congregació del Bon Jesús, el Buen Jesús Rico de Màlaga, i per tant tinguin tres persones indultades cada any com passa per Setmana Santa, esclar, tres només és una tercera part dels nou. Tocarà esperar-se tres anys i veiem allà doncs, Junqueras, Sánchez, Romeva, fent-se d'aquesta associació que té l'indult assegurat. Per cert, fa dos mesos que el govern espanyol ha concedit nou indults que han passat absolutament desapercebut, tres dels quals aquesta congregació de Setmana Santa. No? I després hi ha una altra cosa que crec que és fonamental i que estem com una mica defugint el tema central. No? Ara aquí hem tornat a dir que és un mot que ha quallat, que ha tingut èxit. No? El problema, com resolem el problema territorial? A veure, el problema de l'estat espanyol no és un problema territorial. Aquí no tenim un problema d'ordenació del territori. Home, si el tenim com el tenen tots els països del primer món, tots els països industrialitzats, un problema mediambiental, etcètera, etcètera. Aquí el que és un problema plurinacional. És a dir, Espanya és, per uns, un estat plurinacional. Per d'altres, com diu la Constitució, és un estat on conviuen nacionalitats i regions. Si la Constitució del 78 va introduir el terme i el concepte nacionalitat, devia ser per alguna cosa, per distingir-ho d'aquelles comunitats autònomes, que és la forma político-administrativa, que no eren estrictament només regions. Aleshores, jo crec que aquest concepte no s'ha arribat a desenvolupar mai, que mai no se l'ha cregut ningú, i, per tant, fins que no es faci front a aquesta realitat plural, la resta s'ha d'anar donant toms, com la sínia aquella doncs,
que va donant toms però que acaba per no resoldre res. A veure, anem a pams, perquè després aquesta tranquil·litat que tu li augures al govern de PSOE i Unides Podem, ja ho veurem, perquè el PP està recollint signatures... No, dic tranquil·litat en relació al suport dels que els hi han de donar. Ho dic perquè hi ha convocada... No, el PP farà de PP, el PP farà el que ha fet sempre. El 13 de juny, Pablo Casado ja hi va dir que hi seria, però bueno, si voleu això ho deixem per després. Diverses coses, a veure si la Mariola també ens ajuda. El tema d'un indult reversible, Mariola, això té sostent jurídic? Y me da la impresión que estamos innovando también conceptualmente con el propósito de hacer más amable una decisión que genera mucha discusión en el resto de España, pero también incluso en filas muy próximas al Partido Socialista y, por tanto, al gobierno que impulsa esta medida, ¿no? ¿Qué duda cabe que un derecho de gracia, como es un indulto, siempre tiene una medida de reversibilidad en la medida en la que los autores, los receptores de ese indulto pudieran volver a cometer el delito? Pero no deberíamos hablar en ese caso de reversibilidad de la medida de gracia, sino de una potencial comisión de un nuevo delito. Entonces, yo creo que aquí hay una operación más de tratar de hacer factible y tratar de hacer más entendible la medida que otra cosa. Tengo la impresión, sin ser una gran experta jurídica en materia de indultos, que lo que hay es una operación política para tratar de explicar de la manera más sencilla y tratando de poner límites a los efectos negativos, perversos, que pueda generar en términos de potencial posterior recurso esta medida. Clar. Anem a aquests recursos, doncs. Ho dic perquè el Tribunal Constitucional ja està resolent els recursos dels condemnats de l'1 d'octubre, ja ho ha fet amb el de Jordi Turull, no?, i Josep Rull. Crec que ho farà pròximament amb els dels Jordis, amb Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. I aquí s'han produït aquests dos vots particulars, que, clar, hi ha qui s'agafa el dictamen general del Tribunal Constitucional, que és avalar la sentència, i hi ha qui es vol agafar aquests dos vots particulars. En aquest sentit, Mariola, i aquí sí que és el teu àmbit d'expertesa, també en dret internacional i dret europeu, què hem de llegir de la tramitació dels indults, de la hipotètica reforma del delicte de sedició en aquest recorregut per la justícia europea fins a arribar segurament al Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg? Bueno, yo diría que el camino hacia el Tribunal Europeo de Derechos Humanos siempre está abierto para este asunto y para cualquiera que considere que una vez agotada la vía de recursos internos, perciba que ha podido sufrir algún tipo de vulneración de derechos fundamentales. En el caso particular, por lo tanto, una vez se agote la vía con el pronunciamiento, como ya ha sido, del Tribunal Constitucional, quien estime pertinente tiene la vía de recurso ante el Tribunal Europeo abierta. Cuestión distinta es el éxito de ese procedimiento. Yo me atrevo a pronunciarme en un sentido muy poco esperanzador. Quien perciba que el procedimiento entre el Tribunal Supremo fue objeto de alguna conculcación de derechos fundamentales que pueda estimar el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, yo honestamente creo que es un escenario muy poco realista. Por tanto, no auguro a esos recursos ningún tipo de viabilidad. Pero tampoco creo que esos recursos ante el Tribunal Europeo de Derechos Humanos puedan estar condicionados por la existencia o no de un indulto, ni tampoco por una modificación de un código penal. La medida de modificación del código penal yo creo que es una medida inteligente. Creo que nuestro código penal, en algunos aspectos, como todos los códigos penales de todos los países, pueden haber quedado obsoletos. Este es un tipo que creo que la realidad amargamente y desgraciadamente nos ha advertido que puede tener un componente de obsolescencia y que cabe armonizarlo con la manera de regular este tipo de actuaciones en otros ordenamientos jurídicos penales europeos. Y quizá de esa manera podríamos haber tenido más éxito en la tramitación de las euroórdenes, pero este es otro debate. Por lo tanto, en definitiva, y respondiendo a tu pregunta, Lidia,
Creo que el procedimiento ante el Tribunal Europeo de Derechos Humanos nadie lo obstaculiza, está abierto. Honestamente creo que no tiene ninguna viabilidad en términos de estimación de vulneración de derechos fundamentales. Y por otra parte, no creo que el indulto ni la modificación del Código Penal interfiera ni afecte a esas situaciones, a esas decisiones que tienen un cauce jurídico muy concreto y que tienen un análisis jurídico muy determinado. ¿Existe o no vulneración de derechos fundamentales de acuerdo a los estándares establecidos en el Convenio de Roma? Y eso no lo interfiere la existencia de medidas como el indulto o como la modificación del Código Penal. Otra cosa es que le dote o no de sentido al propio recurso, pero eso lo tendrá que decidir los que tienen legitimación activa para en su caso plantearlo y administrar su estrategia procesal en los términos que consideren más pertinentes. Ahir vam sentir el president Carles Puigdemont des de Waterloo parlar dels indults. Ho dic perquè feia molt que no el sentíem sobre aquesta ni sobre cap altra qüestió més interna, com la formació de govern. Ho dic perquè quan es fa l'anàlisi, no, de com es podria pacificar la situació, sempre es diu l'indult serveix per qui és a la presó, per qui és fora, en principi no és una mesura que afecti. Tenia interès saber què n'opinava. Té una bondat que és que pot reintroduir en el sistema polític català uns lideratges molt forts, molt potents, que ara estan en part molt afectats pel fet d'estar a la presó, dels quals la política catalana té necessitat. Aquest és un efecte que, si el sabem positivar, li pot donar a l'indult unes bondats que potser l'estat espanyol no busca, però que es trobarà. És a dir, Carles Puigdemont, Josep Lluís, en fa la interpretació justament que segurament la que menys li agradarà a l'Estat o al govern, no? De dir, aquests lideratges, quan siguin fora, poden tornar a ser lideratges de l'independentisme amb ascendent. Sí, però fixa't que fins i tot, si en el millor dels casos l'indult comportés la rehabilitació, això podria comportar, per exemple, un canvi de govern. És a dir, que el president de la Generalitat introduís al govern de Catalunya la conselleria que fos, que en aquests moments està en mans de qui sigui adscrit a Esquerra Republicana, i deixar-la, per exemple, en mans d'Oriol Junqueras, amb la qual cosa allò que semblava que posava tan nerviós el Partit Socialista ahir o abans d'ahir, o com diem en una part del país, ahir o després ahir, el Junqueras pogués formar part de la mesa de diàleg amb el govern espanyol. Jo crec que el tema de la recuperació de lideratges és una evidència que, malgrat tot, aleshores el que comportaria és que, com que no veig que cap dels que està dins de la presó hagi modificat la seva orientació i la seva ideologia política, el que podria dir és que no s'han penedit, és que com s'han de penedir d'una decisió que van avalar 2 milions de persones a les urnes. Vull dir que, francament, sí, l'element positiu és aquest, que podràs veure en llibertat opinant pel carrer sense haver de córrer perquè es facin les 10 de la nit, com el conte de la Ventafocs, i que han de tornar a la presó, persones que fins ara estan privades de llibertat. Ningú, de tota manera, s'ha de puntualitzar que ningú els ha demanat que es penedeixin de res. És a dir, ni està la llei d'indult, ni ho diu l'informe del Tribunal Suprem. L'únic que ha parlat de penediment, per dir que no, és Jordi Cuixart. L'única vegada que en tot l'informe, de totes les planes que té, les 22 planes que té, es parla del penediment, ho diu el Jordi Cuixart. Ara, jo li volia preguntar a la Mariola justament sobre això, sobre... Clar, la part més crítica del PSOE, a banda de tot el PP i Ciudadanos i Vox que diuen que no, dintre del PSOE hi ha veus crítiques. I l'altre dia sentia Felipe González dir jo podria entendre que sortissin, però no que els rehabilitessin. És a dir... Que els desinhabilitessin, perquè de tornar a exercir... Exacte, que els deixessin, que això, la inhabilitació fos perdurable perquè això que està dient ara el Josep Lluís no es pogués produir. I jo no sé, la Mariola Campés... Bueno, no sé si això, aquesta inhabilitació mantinguda, per tant, un indult parcial, no és, des del punt de vista de les mesures jurídiques possibles, la políticament més fàcil d'empassar-se al Partit Socialista. Mariola. Este es un tema interesante. A ver, hay que ver un poquito... Hasta que no conozcamos el expediente del indulto y el contenido del mismo... pues casi nos vemos obligados a especular en escenarios posibles, ¿no? Pero lo que vamos sabiendo, lo que vamos intuyendo, lo que nos van dejando entrever es más bien
La medida de gracia tiene que ver con una pretensión de mejorar la situación personal de quien está condenado a penas de prisión y, por tanto, aliviar esa esfera personal que consiste en poder manejar tu vida fuera de los muros de una prisión. Y no tanto que el indulto afecte a tu situación de inhabilitación para ejercer cargo político. Esto podría tener todo el sentido porque es a su vez una limitación en términos que una preocupación que manifestaba el Tribunal Supremo en su informe cuando hablaba del riesgo de volver a cometer el delito. Claro. Este riesgo de volver a cometer el delito se limita y se deja a la cero expresión, por decirlo muy gráficamente, si estas personas no pueden volver a ocupar el cargo político desde el que se puede cometer el delito. Porque una persona particular puede manifestar y puede proyectar determinadas actuaciones, pero difícilmente va a encajar esa actuación, si no tiene un cargo político, en el tipo penal que, por cierto, va a intentar ser modificado con esa propuesta de cambio del Código Penal, ¿no? Entiendo, por lo tanto, que el indulto va por esos derroteros, pero necesitamos conocer el expediente, necesitamos avanzar y tener una información directa sobre el mismo, que obviamente yo en estos momentos no tengo. Pero intuyo que se apuesta más por incidir en la parte, si se quiere, más, bueno, más empática con lo que es la libertad, pero no con con la devolución o con el retorno de estas personas a los cargos políticos como si, y perdón por la expresión, como si aquí no hubiera pasado nada. Porque ha pasado y ha habido un proceso judicial, ha habido una condena por vulneración de una ley, y lo que, si se quiere, el gobierno de la nación está en disposición de hacer es aliviar la parte de la pena privativa de libertad, pero no reponer a las personas en su puesto político, o mejor dicho, rehabilitarla en su dimensión política de tal manera que puedan volver a ocupar cargos políticos como se sugería por parte de la mesa, ¿no? Yo ese escenario lo veo muy difícil, no porque lo diga Felipe González, que la influencia a toda vista da la sensación que también es tendente a cero en el gobierno de España, afortunadamente, sino precisamente por esas otras precauciones y por esos, si queréis, también por esos equilibrios entre lo que supone un indulto y lo que supondría una amnistía. De la otra manera estaríamos más prácticamente encajando la situación en el ámbito de la amnistía, cuestión que no está aceptada en nuestro ordenamiento jurídico, que en el ámbito del derecho de gracia del indulto, ¿no? Ah, tindrem temps de seguir-ne parlant, perquè jo penso també que aquí, de quin depèn la seva situació personal, aquests dies deu decidir tancar la tele i la ràdio, eh? Perquè més enllà del que dèiem, aquestes especulacions, quan hi ha persones que en depèn la seva llibertat, deu ser difícil de pair tot plegat. Però vaja, el debat hi és polític, és jurídic i el tindrem els pròxims dies. Mariola, gràcies per acompanyar-nos una estona, que feia molts dies que no et saludàvem, i fins la propera. Gràcies a vosaltres, ha sido un gusto volver a veros de nuevo. Fins la propera. Són les 10:04. Si tenim temps hi tornarem, Josep Lluís, però és que m'esperen...